Diga que no pot firmar. Diré que no sé
això, digues, què és el que puc ocorrir? Per esquadrinyar, per què s'ha de quedar? Buscava el meu marit perquè es quedara a la porteria mentre jo estic ací. Vaja a buscar-lo. No tardarà molt, no? Que ja sap on hi va quan tardar. Anem a veure. Així és vostè l'interessat? Sí, senyor. Molt de gust tinc en conèixer-lo. Igualment. Quina olor hi ha? I estos senyors? Que boig, som de boig. Espera, és el marit d'esta. I jo, la preferida de mon tio. I els testimonis? No els conec. Vull dir, és que tenen que donar fe. A la veritat, els avisarem en seguida. Poden que mi sea el meu marit? Però ell... No sé si aprofitarà, perquè és un tros d'animal que no serveix per res. Com a la pel·lícula. Vosaltres mateixa. No, filla, vostès són parents. Però no li fa. Anirem estenent els documents mentre es ven. Era precís avisar, eh? El meu marit anirà. Volent. No, vaja a buscar-lo. Sí, ja se la veu. No estarà molt lluny, no. En la tenda emborratxant-se, segur. Ara voran convertir-se en el balcó. Geroni! Geroni! Toca, mare, i vine. Espera un sentat. Ai, què pena de marit. I això, que l'he domesticat. Però per un que estava. I sobre què són? Calle, que estorba el notari. No, per mi parle. Jo estic acostumbrat a tot això. Pues és un home que té llàstima de casi en ell, però per un que estava. Ja sé jo, senyor notari. Falta poc. El que quina falta me fa ell? I una, al contrari, padrineta i en els dos fills que tinc, una vida ben feliç. I que la paeta com un braç, sí? Pues tot és mentida, perquè lo de fins anem a mitges. Qué mal está el señorito. Hasta que diferent veu. Però va, entes, si calla, m'han de parlar. Pareix que vaig a olor de la... Era el coixós. La dona, que jo no la sent. Si fora vos per diguem, guanyaria el primer premi. És que viendo la medicina que va a casa. I com a farina guardent. Això serà. Necesito los documentos. Bueno, anem a veure. En la ciutat de etcétera presentes los testigos que al final se nombrarán. ¿Qué falta? Esa película. Tu listo ver. Yo, Luis de Montenegro y Gartés, de quants anys té vostè? Com a mare m'apariste la plantada de Marcelo. I vaig eixir de quintes.
sap tot de memòria. Ja, sí, así te lo anoto. Ah, pues si quiero explicar tú. Ahora, la trabaja con cuento en términos de burjasot. Ay, ¿cuándo te también? Roberto con Roberto Valdés. Enrutaba 3 fincas. Pobre chico. Allá como Ruiz, me pillamos justo. Filteo pagar esa otra vía. No poseu les voluntats o se'n van 2 fora. Juan Com. López. López. Calle de Fos. Mire, para que no ringuen, això te la meva neboda Adela. Pero, tío, allá tan estrecho. Pues mira, agarres a Plana Pérez y baixable. Seguimos. Tierra de huerto en el término de Massalpasar. Oh, Dios, mire. Dios. Això va igual. Que no ringues. Partes, ¿Cómo que ringues? partes iguales. Tierra de naranjos en Burriaca. Eso no me promete mi tío. Usted no ni llora. Yo. Tío, Mira. Dice Grifer la voluntad, por favor. El salón será de Burriana. Pero ¿por dónde está así?
fills! Sempre si no faig a cas. Que acabava de dir. Si me prometeu hacer-li el dit, me diré. Cuernos! Nada o se va fora. No deu forçar-se la voluntat del pescador. Entonces, res. Res! Ni un cèntim! Ai, que desgràcia que sóc. Sempre lo mateix, tot per fiar-me dels homes. Tots sou iguals. Acabe pronto, senyor notari, que obedece! Anem allà. Quinto. No sé un mal quinto, no! Que desgràcia que sóc. Obra de mi. I pa dir res. Descuide, que algo li tocarà acabant. I posi que ahir se dia la despatxen prop de l'ací. Que se'n vaig a lluny! Ben lluny! Almés. A la Patagònia! A la terra! Almés que acabem. Que estic que puc fer? Als almacenes. Almés. Heredan nombrados albaceas los señores. ¡Ay, don Luis! ¡Don Luis! ¡Está vivo! ¡Está vivo! ¡Adiós, mi dinero! ¡Para! ¡Para! ¡Tráeme! ¡Para! ¡Para! ¡Tráeme! ¡Vete! Pero el terremoto de la seña Martinica ho perdut. Però això què és? Això pregunté jo. Això què és? Estos m'han posat a mi un compromís. Jo no volia. ¡Era a mí! El meu marit. Que vostè no és Luis de Montenegro? No, senyor. Luis de Montenegro soc jo. Com? Però si ha fet testament. Estos para amenaçar mort. Jo no volia. Jo no volia. Que creient que vostè era difunt? Creient que jo era difunt. S'han fet la herència meva al vostre gust. Granujes, sinvergüences. ¡Calme, don Luis! ¡Calme! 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 Dios, perdonemos. Perdonarnos. ¿Qué es eso? Señor doctor. La tenemos, hombre. Pero así es cepillar. Repartirse la herencia al seu gust que deguem-ne mort. Ja li digui jo al contra que la medicina el trastornaria. Com jo no tenia el gust de conèixer-lo i m'han dut esta noteta, firmat per vostè. Esta vez, señor notari, ha caigut la vela dels meus ulls. Per fi un desclar. Però això ha sigut una burla indigna que portaré davant dels tribunals. Això no quedarà així. ¡Para! ¡Ven para así! ¡Haz que! Señor notari, aceptes que vas a hacer testamento. Dios, perdonemos, perdonarnos. Y sé el cariño que me teníeu. I si és el vostre interès, que mentre esa pobreta estava
Pero això anem a arreglar-ho ara cinta. Però, don Luis, se morirà vostè altra volta i no haurem fet el testament. ¿Qué vos raó? Escriba que yo, Luis de Montenegro y Garcés, en plenas facultades mentales, que os he regalado todo mi cariño y todo mi dinero a Concheta López, aquí presente. Concheta Ramón, mira, ¡ay, mira! Heredera universal. ¿Ya está todo, Luis, o falta algo? No, señor, haga lo mejor. El río ya se aclarí y la herencia que se repartí. Si vosotros os permitís, doneu unos 4 palmares. Thank you.